L'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial és un centre de recerca que pertany al Consell Superior d'Investigacions Científiques i està situat al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona. La intel·ligència artificial és una ciència i tecnologia que permet resoldre problemes, resoldre tasques per les quals es requereix intel·ligència per poder ser resoltes. Per exemple, raonar, aprendre, comunicar amb l'entorn, etc. A l'Institut treballem en tres grans línies. Una són els sistemes multiagent, per resoldre problemes de forma cooperativa, l'altre són els sistemes amb capacitat d'aprenentatge i, per últim, la modelització matemàtica del raonament i de la resolució de problemes mitjançant la lògica matemàtica. Cobrim un ampli ventall que va des de la recerca bàsica fins a la transferència de tecnologia i la creació de spin-offs, passant per les aplicacions, entre les quals podem esmentar les aplicacions a la logística, al turisme, a les smart cities, la salut, la resolució de conflictes i la música. Un dels projectes actuals en aquest institut és EIS, que treballa per eliminar les barreres físiques i econòmiques per accedir a la cultura. Hem creat una plataforma que permet a grups d'usuaris i de manera compartida online participar de, per exemple, la visita virtual a un museu. Aquesta eina es pot utilitzar per a altres activitats online, com la compra o bé la definició de viatges de turisme. El projecte de llibre intel·ligent parteix de la base que la personalització en l'educació ha de reconèixer diferents ritmes d'aprenentatge en els alumnes. Aquest projecte ha utilitzat diferents tècniques d'intel·ligència artificial per definir recorreguts, itineraris pedagògics adaptats als alumnes, així com activitats individualitzades. El proyecto EGENA es un proyecto de colaboración con TV3 que tiene como objetivo la generación automática de material audiovisual. En particular, nos hemos concentrado en resúmenes para partidos de fútbol. EGENA aprende a generar resúmenes de partidos de fútbol a partir de resúmenes que ya han realizado expertos anteriormente. Además de fútbol, hemos considerado otros dominios como son resúmenes para carreras de Fórmula 1 y generación de noticias para la confección de un telediario. EGENA además es capaz de personalizar la información que aparece en los resúmenes de vídeo a partir del usuario final al que va destinado este vídeo. El projecte CEBIT tracta de crear comunitats virtuals enfocades en un domini concret. Dins del projecte CEBIT hem creat una aplicació que es diu YouHelp, que és una aplicació per a dispositius mòbils d'Apple, en què creem una comunitat d'usuaris que són pares amb fills i que el que fan és, quan no poden portar a terme alguna activitat, com pot ser, per exemple, anar a buscar els seus fills al sortir del col·legi, el nostre algoritme tracta de buscar la persona més adient dintre de la xarxa, basant-se en característiques com la confiança i la reputació. Entre els reptes de futur hi ha seguir atraient joves investigadors de gran talent, també continuar i fins i tot incrementar la nostra participació en projectes internacionals, seguir generant spin-offs i, per últim, també voldríem incrementar la nostra col·laboració amb empreses de l'estranger.